25 minuts a les 10 del matí, l'alcalde Marbuc convocarà un ple extraordinari per modificar l'ordenança que permetrà l'accés de gossos a la platja de Calella durant els mesos de maig a octubre, després de que la ciutadania ho decidís en una consulta popular feta a principis d'abril. Parlem a aquesta hora del matí, ja el tenim en línia, l'alcalde. Molt bon dia, senyor Buc. Hola, bon dia. Per a quan ha convocat aquest ple? Bé, formalment, diguéssim, encara no l'hem convocat tot el formalisme, però ja l'hem avisat a tots els portaveus. Nosaltres el proper dijous, el dijous 28, celebrem doncs, un ple extraordinari amb un únic punt de l'ordre del dia, que serà la modificació de l'ordenança de civisme, on incorporarem doncs, un punt on s'especificarà doncs, que en l'espai on determina l'Ajuntament de mesos de maig a octubre hi podran anar-hi gossos a la platja. És a dir, l'actual ordenança diu que els gossos només poden anar a la platja a qualsevol espai del mes de novembre als mesos d'abril, i el que direm nosaltres ara és que a banda d'aquests mesos, al mes de maig fins al mes d'octubre, en aquell espai que estigui habilitat, també hi podran anar-hi els gossos. Clar, quin serà el redactat de la modificació si no se sap encara la ubicació de la platja? Aquí la nostra voluntat, al final, per què fem el ple ara, un ple extraordinari? La nostra voluntat és portar a terme això el més aviat possible, com hem dit des del primer dia. Un cop feta la consulta, el que s'ha de fer ara és modificar l'ordenança. La modificació de l'ordenança, per molt que nosaltres tinguem la voluntat d'aplicar-ho de pressa, hi ha uns terminis legals que s'han de complir sí o sí. Entre altres coses, un cop aprovada la modificació de l'ordenança, com a mínim han de passar 30 dies perquè les persones doncs, hi puguin, perquè les persones que creguin inconvenient o no, si algú vol, pugui presentar al·legacions. Fins que això no passa aquest període, no entra en ferm la modificació de l'ordenança. I paral·lelament, fins que aquesta modificació de l'ordenança no estigui aprovada definitivament, no podríem fer la segona consulta per la ubicació de la platja. Per tant, el procediment quin és? Ara fem aquest ple amb la voluntat de començar a guanyar temps i que sigui una realitat aquest estiu, i per altra banda ja planifiquem doncs, poder fer aquesta segona consulta, que encara no podem avançar la data, però que sí que ja podem dir que nosaltres ja estem treballant amb els tècnics per veure quines poden ser quines serien les ubicacions més adequades, que seríem, estem parlant de 3 o 4 opcions, és el que estem sobre la taula, i llavors serà el moment doncs, que faré que convocarem la consulta. Clar, perquè ara mateix quins passos estan fent per decidir la ubicació que ha de tenir aquesta platja? Exacte. Nosaltres el que volem fer és aquesta segona consulta per decidir on haurà de ser l'ubicació d'aquesta platja per gossos. Com serà la segona consulta? Sé que primer doncs, són aquests terminis, portar a ple que s'aprovi aquesta modificació de l'ordenança, després aquests 30 dies, però quan es convoqui aquesta segona consulta, com serà? Hi haurà una alternativa, dues alternatives? En quin model de preguntes plantegen? Nosaltres ho estem acabant de treballar perquè volem doncs, que sigui el més fàcil i el més clar possible, però nosaltres ens estem treballant amb l'opció aquesta de tenir entre 3 i 4 opcions sobre la taula i que doncs, la ciutadania d'aquestes 3-4 opcions doncs, en pugui escollir com a mínim dues. Per tant, es descarta la pregunta binària. Exacte, no, la pregunta binària queda descartat totalment, al 100% queda descartada la pregunta binària, sí, serà així. Descarteu d'entrada algun espai, alguna zona? La bandera blava podria ser una línia vermella? No, nosaltres estem estudiant totes les zones. Per exemple, en el cas de la bandera blava, que és a la platja de Garbí, nosaltres ja hem demanat doncs, que se'ns indiquin quins, si el fet de tenir bandera blava amb què ens ajuda, i si el fet de perdre la bandera blava, però per altra banda, per exemple, ubiquéssim la platja dels gossos no, en algun espai de la platja de Garbí, quins serien els beneficis que ens podrien aportar, i això és el que estem estudiant ara. Aventurar-nos a dir ara si la platja de Garbí pot ser una ubicació o no pot ser o no, en condició per la bandera blava, de moment no estem en condicions d'afirmar ni sí ni no. O sigui, el que estem fent ara és estudiar-ho, i quan ho sapiguem del cert si pot ser una de les opcions, doncs ho direm i la posarem a votació. Qui està fent aquest treball, aquest estudi? Tinc dificultats per escoltar. M'ho pot tornar a repetir? Sí, sí. Qui està fent aquest treball, aquest estudi, per decidir la ubicació? Però nosaltres tenim doncs, el Departament de Platges i de Sostenibilitat, que són els que estan treballant-ho en funció d'això, i també, evidentment, el Departament de Turisme doncs, també està implicat, perquè, evidentment, la platja és un gran atractiu turístic, i, per tant, són aquests dos departaments els que més hi estan treballant. No sé si ja tenen unes dates de quan preveieu convocar aquesta segona consulta.
Perdó, que em sap molt greu. Tinc moltes dificultats per sentir-la. A veure si podem millorar el so. Si m'ho pot tornar a dir, sisplau. Li preguntava que quan preveieu convocar aquesta segona consulta? Bé, el calendari exacte encara no el podem dir. La nostra voluntat, com hem dit sempre, és anar el més ràpid possible. I, per tant, si ara ja hem avançat, fem un ple extraordinari amb aquest únic punt de l'ordre del dia, quan això, doncs, tinguem els terminis sobre la taula, tinguem les ubicacions, doncs la convocarem el més ràpid possible. No em vull aventurar d'una data, perquè no voldria generar falses expectatives, i, per tant, quan nosaltres sapiguem del fet que la podem convocar, doncs, l'abans possible la convocarem perquè es porti a terme, doncs, el més ràpid possible, i, per tant, la platja de gossos pugui ser una realitat el més aviat. I quina part de la població quedarà exclosa? Perquè sabem, doncs, que per la llei de consultes ha d'haver-hi una part exclosa del cens. Ja saben si serà altra vegada potser els propietaris que tenen un gos censat? Bueno, això ho estem acabant. Com que estem la consulta no la tenim tancada del tot, és un dels punts que tenim sobre la taula. Hi ha l'opció aquesta. Com bé saben, la llei de consultes diu que no es pot preguntar a tota la població, sinó que s'ha de ser sectoritzada. És a dir, només es pot preguntar a un sector de la població, no a tot. Per tant, sempre hi ha algun col·lectiu que quedi exclòs de la votació. En aquest cas, doncs, va ser els propietaris dels gossos. En aquesta segona consulta ho estem acabant de valorar. Quin serà, doncs, aquest col·lectiu que queda exclòs. I el resultat serà vinculant? Bueno, el resultat serà vinculant com ha sigut vinculant la primera consulta. De fet, són consultes consultives, però nosaltres hem dit des del primer dia que el resultat és el que respectarem i, per tant, doncs, sí, clar, serà el resultat no vinculant, sinó que al final serà el que farem nosaltres, perquè si no, quin sentit tindria fer una consulta i després no complir-la, eh? La fareu sí o sí, aquesta segona consulta? Bueno, sí o sí, en aquesta vida el blanc i negre no pot ser tot blanc o negre, a vegades hi ha matisos pel mig, ho estem acabant d'estudiar. Si veiéssim, doncs, que hi ha opcions de no fer falta la segona consulta, no, que evidentment tot es pot estudiar. Però de moment el que està sobre la taula és fer aquesta segona consulta. Una de les altres qüestions també que es pregunta molta gent és com serà aquesta platja de gossos, que ara sabem, doncs, que serà una realitat. Tenen ja un model en ment, per exemple? Sabem si estarà delimitada amb algunes tanques o simplement senyalitzada? Bueno, el que estem treballant és això, la nostra, segurament, doncs, l'opció que sembla més adequada, doncs, que estigui senyalitzada, però a més, doncs, estigui diguéssim, ballada per indicar, doncs, quina és la zona on poden estar els gossos. Sí, per la convivència total i sobretot, doncs, perquè els gossos també tinguin clar els propietaris quina és la zona, doncs, són més fàcil, bueno, gairebé segur, doncs, que estarà delimitat d'alguna forma. Ja tornant, ja per anar acabant, alcalde, tornant al ple que convocarà per a la setmana vinent, no sé si ho aprofitaran, serà un ple extraordinari, però no sé si ho aprofitaran per portar algun punt més en l'ordre del dia. Sí, portarem un segon punt de l'ordre del dia, que serà, doncs, aquesta modificació de l'ordenança, que és la prohibició de fumar, doncs, en l'entorn de les Roques. A la platja de les Roques prohibirem que es pugui fumar en base, doncs, tots sabem, doncs, la problemàtica que causen les restes, les borilles, dels cigars, que, bueno, tot això va directe al mar i, per tant, entenem que tota aquella zona, que a més tenim una gran colònia de corcs marins i fent cas, doncs, a les recomanacions que ens fan dels experts, entenem que aquesta nova platja de les Roques també, bueno, s'ha de prohibir fumar i, per tant, això és el que portarem també en aquest ple. Aprofitarem per fer aquest segon punt i modificar això, és a dir, la prohibició de que es pugui fumar a la platja de les Roques seguint criteris de sostenibilitat, que és el més lògic. No sé si això servirà, per exemple, com una prova pilot per després fer-ho extens a totes les platges del municipi. Bueno, de moment començarem per la platja de les Roques, veurem el resultat que tenim i amb el temps, doncs, avaluarem, evidentment, quina és l'evolució. No som l'únic municipi que prohibeix fumar en alguns llocs, no?, de les platges i en altres municipis. Bueno, l'experiència ens dirà si és positiva o no és positiva, però de moment ens concretem amb la platja de les Roques. Doncs, alcalde, li agraeixo el seu temps per entrar avui en directe a la ciutat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia.